Us en recordeu de què van trobar els habitants del planeta vermell a sota el coixí? Van trobar un raspall de dents nou. Els habitants del planeta vermell van estar molt contents perquè el seu raspall era vell i feia molta pudor. Amb el raspall vell fregaven i fregaven, però el planeta vermell no quedava mai net. Quan van tenir el raspall nou, es van posar a raspallar les dents de seguida i en un moment van quedar netes. I vosaltres, ja teniu un raspall de dents que funcioni? Si fa pudor o té les puntes obertes vol dir que l'heu de canviar i normalment això passa cada 2-3 mesos. I quanta estona esteu raspallant les vostres dents? L'ideal seria raspallar-les entre 2 i 3 minuts. I com ho podeu fer perquè sapigueu que són 2-3 minuts? Doncs una manera molt fàcil és posar una cançó i mentre es duri la cançó us raspalleu les dents. I la setmana que ve, un conte nou al planeta vermell.